La lluita contra el tràfic de drogues segueix a Mallorca, mentre que el grup policial del Greco ha detingut 7 persones implicades en l'operació Legendari. Avui també s'han cremat 350 quilos de droga interceptats en diferents operacions. Tot això és el que s'ha intervingut en l'operació Legendari. 87.500 euros i 1.250 grams de cocaïna, eines per a la seva manipulació i 3 ordenadors portàtils. Els membres del Greco han detingut 7 persones implicades en l'operació. Des de febrer d'aquest any, els membres del grup seguien la pista d'un matrimoni cubà com a principals implicats en el cas. La banda no actuava només a Palma, també ho feia a Alcúdia i Manacor. Els detinguts passaran a disposició judicial en les properes hores. Entre los efectos intervenidos hay una cantidad de dinero que no es común que la tengan en un domicilio. Estamos hablando de 87.500 euros, repartidos, como verán ustedes, en la mayoría en billetes de 500. Y dentro de la casa que tenían en un piso en la calle Aragón, como veis, es lo que es una cocina en el argot para adulterar la droga. Segons la delegació de govern, gràcies a l'actuació del Greco, la Guàrdia Civil i la Policia Nacional poden dedicar els seus esforços a la desarticulació del tràfic a petita escala. Precisament avui s'ha dut a terme la crema de 350 quilos de droga interceptada en 126 procediments. El gruix màxim prové de l'operació Fletxa de l'any passat a Eivissa, que va decomissar sobretot drogues de disseny.